Este 2022, a la província de Tarragona, més de 600 dones seran diagnosticades amb càncer de mama, segons dades de l'Hospital Sant Joan de Reus. Per desestigmatitzar la malaltia, des de la Lliga contra el Càncer, han organitzat per al proper dissabte 22 una exposició exclusiva en 38 fotografies que seran així de reals. Perquè normalment quan anem pel carrer només ens veiem les cares i aquí es mostren les cicatrius, no? Que no es veuen baix de la roba i que ja estan. Per fer front a la malaltia és clau la investigació que permet que fins a un 90% de les dones que la pateixen sobrevisquin als 5 anys. També són imprescindibles els cribatges preventius, els que enguany han assistit més de 60.000 dones de la província d'entre 50 i 70 anys per fer-se una mamografia. Per tant, la importància de la prevenció i la importància també de que totes les dones, quan rebin la carta, facin el cribatge, però també la importància de l'autoexploració, la importància de mirar-se al mirall i qualsevol variació que hi hagi al pit, que no dubten el metge de capçalera. Aprofitant la jornada de dissabte vinent, on també es farà una taula rodona amb expertes, Vallespí ha avançat també que farà un pas al costat i Montse Eixendri serà nombrada nova delegada. No me n'anem, estarem al costat perquè una vegada estàs a la lliga lliga i no ens podem separar, però és bo que joventut, que gent nova s'impliqui. L'exposició en les 38 fotografies úniques es podrà veure de forma gratuïta i exclusiva el dissabte 22 al Centre Cívic de Ferreries a partir de les 7 de la tarda.